Terra òrfana, nom recurrent per un grup de rock dur israelià que triomfa a Estambul davant de fans turcs, libanesos i iranians, davant d'un canvi incipient però històric que recorre l'Orient Mitjà. Una altra estrella és Recep Tayyip Erdogan, el primer ministre turc, rebut des d'ahir al Caire enmig d'una multitud. I és que a Erdogan li han sortit milions de fans per la nova Turquia que encarna, pel to creixent que utilitza contra els abusos d'Israel, per la combinació de democràcia i islam en què governa el seu país. Un model polític alternatiu de la democràcia ara en fallida econòmica que hi ha volgut imposar Occident. Turquia creix al 8% anual. És un far per la democratització des de dins que propugnen la majoria dels àrabs musulmans. Erdogan visita les capitals de l'anomenada primavera àrab. Comença amb l'home fort d'Egipte, el general Tantawi, i ha deixat ben clar que no hi ha cap motiu per aïllar del món cap territori senzillament perquè van optar per un govern islàmic. De moment no tinc plans per visitar Gaza, però francament desitjo anar a Gaza. Vull anar a Gaza tan aviat com em sigui possible. Erdogan sap que reptar Israel li dona punts suplementaris davant les opinions públiques del sud i l'est del Mediterrani, amb una majoria parlamentària còmoda i havent escapçat els complots militars turcs. Està clarament disposat a exportar la seva democràcia islàmica per recuperar l'espai d'influència otomà. Encara a Egipte, els 22 membres de la Lliga Àrab han decidit demanar a l'ONU el reconeixement de l'estat palestí. Reunits al Caire, llancen així la campanya que ha de culminar a finals de mes a l'Assemblea General de l'ONU i on esperen que reconegui Palestina com a estat observador. Això posa molt nerviosos Israel i els Estats Units, que al seu temps han engegat la seva pròpia campanya per evitar aquest reconeixement. I sobre el terreny es comença a palpar una pressió creixent, especialment als territoris ocupats, com a la ciutat d'Hebron, on 500 colons israelians radicals viuen enmig de 160.000 palestins. Aquests colons han sortit a córrer una estona, tenen molts carrers per triar sense que ningú els destorbi. Viuen a l'assentament que hi ha al centre d'Hebron, on els colons són dels més radicals de tot Cisjordània, i si es té en compte que al costat palestí de la ciutat hi ha també el major nombre d'islamistes radicals, es pot entendre que Hebron és com una olla a pressió, ara tots pendents del que passi aquest mes a l'ONU. I com pretenen evitar els enfrontaments? Doncs fer una cada vegada més gran separació física entre els colons jueus i els palestins, i creant una ciutat fantasma amb carrers buits com aquest, on només hi poden circular els colons jueus o l'exèrcit. Sovintegen els atacs dels colons als palestins, però l'exèrcit israelià, que ha augmentat els seus actius a la ciutat, encara que ho vegi, no acostuma a actuar. El nostre objectiu és protegir els colons. Servim molt a prop, molt lligats als colons. Ells són els que ens ofereixen cafè i caramels durant la ronda i ens conviden a sopar les nits dels divendres. Després, els has d'arrestar perquè han fet alguna cosa? A més, no sabríem com fer-ho, això d'arrestar israelians. En algunes parts d'aquesta fantasmagòrica ocupada part d'Hebron, els palestins hi poden circular, però només per un costat del carrer. El dia 23, el seu president Mahmoud Abbas presentarà la sol·licitud a l'ONU pel reconeixement de l'estat palestí. Abans han convocat manifestacions a totes les ciutats de Cisjordània. Nosaltres creiem que els colons i l'exèrcit israelià s'estan preparant per actuar amb violència i reaccionar contra les nostres manifestacions no violentes. Jo li prometo que totes les accions a Hebron seran pacífiques i no hi haurà manifestacions violentes. Pels carrers prohibits del centre d'Hebron s'hi passeja impassible el fundador d'aquest assentament, el rabí Moshe Levinger, qui es va instal·lar aquí el 1968 amb un grup d'estudiants religiosos. Albert Elfa, TV3, Hebron. I coincidint amb el 10è aniversari de l'11S, el Caire ha tornat a llançar un missatge a través d'una cinta on apareix una imatge suposadament inèdita d'Osama Bin Laden en una de les seves últimes aparicions abans que morís al maig després d'una operació nord-americana al Pakistan. El vídeo inclou un discurs del nou líder del Caire, l'egipci Ayman al-Zawahiri, que aplaudeix l'èxit de les revolucions àrabs.